és important, sobretot sempre hem de tenir clar que les figures més rellevants de la societat creen opinió. Podrien ser, són líders, no? Els líders sempre els segueix una massa de gent i per tant no és el mateix l'opinió que jo pugui donar com a president de Noves Generacions de Tarragona, que puc arribar a molta menys gent de la que pot arribar un escriptor amb un premi Nobel com pot ser Vargas Llosa. Té un carisma, té una credibilitat que pot ser una persona com jo o una persona marcada perquè pertany a un partit polític, no, potser no té aquesta credibilitat. Per tant, és bo que la societat civil se nutrisca també d'elements així.